El verb ser. El verb ser, en català, serveix per indicar el nom, el país o nacionalitat, la professió, la personalitat o la ubicació. És el verb to be en anglès, ser en castellà, être en francès o yakun en àrab. Com s'utilitza? D'entrada, cal saber que es tracta d'un verb irregular, és a dir, la seva arrel o la forma principal va canviant en funció de les diferents persones del verb. Mirem-ho. Jo soc. Tu ets. Ella o ell és. Nosaltres som. Vosaltres sou. Ells o elles són. Exemples. Jo sóc la Míriam. Tu ets catalana. Ella és de Vic. Nosaltres som estudiants de català. Vosaltres sou mecànics. Elles són a la classe. Sabries posar altres exemples amb el verb ser? No deixis d'escriure'ls als comentaris.